Soc Francesc Alià i ara llegiré uns paràgrafs de la novel·la Aigües fondes. La nit següent era lúdica i festiva, la revetlla de Sant Joan. Els carrers semblaven una mica més animats, encara que la veritable disbaixa regnava al centre de la ciutat, a les dues ribes del riu i a les muntanyes properes xipollejades de xalets. Al guaitar a la balconada, la Elsa va quedar gratament sorpresa. Sonaven els primers petards que anunciaven alegria nocturna. Centenars d'estels de tots els colors volaven des de la terra al cel. L'aire portava el perfum de la pólvora. Aquella nit i en aquell moment li va semblar que respirava el fluid de la mort. La ciutat feia pudor d'explosius sagnants i el cel de la nit de Sant Joan s'il·luminava a trossos. Els sorols retronaven mentre les veus s'ofegaven dins la remorosa festa del solstici d'estiu. Ella, amb les mans sobre la barana, somreia com els babaus. Així riem els ximples, perquè som diferents. Tal vegada perquè estem marcats amb un altre signe i no parlem el mateix llenguatge ni ens fan gràcia les mateixes coses. Nosaltres hem arribat a estimar el nostre sofriment, com si fos una prova. Potser no som suficientment forts per aguantar-ho, però sí que tenim la voluntat d'arribar fins al límit, i aquest límit és el que ens allunya dels altres. Aquell soliloqui, mentre per les vorades del riu esclataven petards i les espurnes dels coets s'elevaven amb una velocitat endimoniada fins a explotar l'aire, la va sorprendre. Tot era massa confús, menys el desig quimèric de tornar a casa i fer el que feia quan només comptava 23 anys. Seria com complir un somni. El poltre salvatge de la imaginació es desbocava i li abocava al damunt tota la seva càrrega desenfrenada. La nit de Sant Joan i les fogueres, la nit màgica, amb una pudor infame, riures i crits infinits de la canalla. En aquell moment odiava totes les tradicions i era l'efecte reflex de l'enveja que sentia pels qui xalaven sense complexos i amb grups d'amics i familiars a la vora. Ella no ho feia des de quasi tota una vida. En aquell moment de penombra enyoradissa, tot cercant efectes imaginatius, es va sentir més sola que mai. De vegades, rostres oblidats li acudien a la ment, sempre aprofitant les hores obscures. Va pensar que de la mateixa forma hi devien veure els cecs, els que havien perdut el sentit de la vista però que guardaven les imatges al baúl de la memòria. Sabia que no era possible de fallir, ni ensopegar amb el desesper. Tot aniria bé, tot s'arreglaria. Era una esperança llunyana i sense perfil, però almenys era una espurna viva que en cap moment fins a llavors no havia percebut. Mentre els petards continuaven amb una remor que semblava no tindre fi, ella gaudia de la màgia dels benaventurats. Es veia per les ribes del riu, les seues, les del poble, escoltant el celatge i responent a les salutacions dels vilatans que la reconeixien. Collia el fruit dels tarongers que enyorava com si fossin el bàlsam adient per curar-la del mal que li havia adormit l'ànima i la significació real de les coses. Podia distingir clarament els 4 gossos que coronaven el campanar de l'església, guardians fidels de la vila, i la xerrameca al carrer, amb les veïnes, algunes de les quals, les més velles, ja no hi eren. Feia la compra a les parades de la plaça i prenia un cafè en un dels 2 bars que hi solien estendre taules i cadires, sempre concorreguts. En qualsevol moment seria allí, encara que la idea no era res més que una nebulosa que potser s'esvairia sense collar.